Hola, sóc en Sergi Alcalde del Centre d'Estudis Canatencs. Us presento el nostre butlletí número 74 de la revista El Sot de l'Oboe, que és la que publiquem, corresponent al número de desembre del 2020. En aquest butlletí podreu trobar una sèrie d'articles, tots sempre relacionats amb Canet de Mar. Entre ells, un titulat Un Nadal de conte, publicat per en Xavier Mas, que és el president del Centre d'Estudis Canatencs, sobre una avantpassada seva, la Rosa Gibert, i un tema relacionat tot al voltant del Nadal i els esdeveniments que li passaven en aquesta avantpassada seva. Després també trobareu un article sobre Canet de Mar durant la Guerra de Successió, publicat per Francesc Forn, que és del col·lectiu pel Museu Arxiu d'Arenys de Munt, i que tracta sobre tots els esdeveniments que ha anat localitzant que van ocórrer aquí a Canet de Mar durant la Guerra de Successió. Després també teniu un altre article que es diu El dia que els canatencs van jurar en el rector en comptes de la Constitució, que és com es va secundar la Constitució de 1812 a Canet de Mar, publicat per un servidor, i que tracta de la manera com l'Església, que es va fer dins de l'Església parroquial, va fer jurar en els canatencs aquella Constitució. Després també trobareu un article sobre navegants canatencs durant el segle XVIII, que és un procés de diversos articles. En aquest cas tracta sobre la nissaga Carnestoltes, que no Carnestoltes, Carnestoltes, una nissaga important de navegants i patrons de Canet de Mar, publicat per en Ricard Cantano, membre de la nostra entitat, i que tracta sobre el comerç d'aquesta família exclusivament amb el mar Bàltic i Rússia. També és un tema molt interessant. I per últim també hi ha un article que es diu Anàlisis de la immigració francesa a Canet de Mar entre 1595 i 1700, publicat per un jove historiador que està estudiant la carrera d'Història, que és en Paul Valentin, i que tracta sobre tots aquests francesos que van ser localitzats a la famosa matrícula dels francesos de principis del segle XVII. I per últim també trobareu amb una petita nota del Sabies què, que és un petit text que sempre publiquem sobre petits esdeveniments, en aquest cas, que es va descobrir o vam descobrir on es trobava el safareig de l'important masia o casa dels Macià de Canet de Mar. Que sapigueu que les nostres revistes les trobareu al racó.cat, per tant penjades a internet i de consulta lliure. Que ho disfruteu!